Cançó després de la pluja. Ara el que cal és que tot recomenci. Els pollancres i els talls a la vora del riu i les flors al jardí d'hivern, els homes que treballen fora vila i les cases incertes del Raval, les dones i els infants, el soroll del carrer i els de les fàbriques i l'aigua sota el pont, i els que van i els que venen i els que no van ni venen. Ara el que cal és que tot recomenci, la veu i el gest on no hi ha ni veu ni gest, els camins que no menen enlloc, la incertesa del vent, el que encara no han dit i el que encara no han pensat, el que voldríem i el que no voldríem, el que és vell i llunyà i el que és pròxim i obscur. Ara el que cal és que tot recomenci. Ben certament, el que més cal és l'esforç de recomençar un cop més encara. Miquel Martí Pol.